Doncs, com sempre, passem ara a l'entrevista i avui parlem de sardanes, parlem de Marquiria Font, perquè se celebra aquest 2023 el centenari i des del foment de la sardana doncs, han volgut fer una sèrie d'actes per homenatjar-lo, recordar-lo. I avui tenim Albert Figueres, que és membre de la Junta del Foment. Gràcies per estar aquí, Albert. Gràcies. Doncs bé, no? Que la tradició sardanística de Banyoles és clara i un dels noms doncs, destacats és Marquiria Font. I bueno, voleu, amb motiu del centenari, no? Doncs, el recordeu. Si algú no el coneix, doncs, bueno, qui era Marquiria Font o quina és la importància que té el món sardanístic de Banyoles. Correcte, Marquiria Font va ser un músic molt important de Banyoles. I és veritat que no va néixer a Banyoles, però va passar gran part de la seva vida en aquí, de manera tenia vinculat amb la seva família i amics en aquí, després va passar-hi a viure, ja va establir doncs, el seu domicili, va tenir uns fills i demés. I doncs és molt important, Marquiria Font va ser un músic capdalt, sobretot en l'àmbit de la música per a cobles, dels músics banyolins doncs, més coneguts i més recordats, si més no els que ja no estan en vida. I juntament amb Manel Sederra i Puigferrer doncs, segurament és dels músics més recordats, sobretot a l'àmbit de la música per a cobles. I com bé deies, doncs, aquest any 2023 és l'any que hagués fet 100 anys, Marquiria Font, i doncs, per tant això no podem deixar-ho passar des del foment de Banyoles, i per tant hem decidit doncs, fer una sèrie d'actes per recordar-lo com bé es mereix. Hi ha dos actes preparats, un que hi és aquest dissabte, que és aquesta ballada de sardanes. Correcte. I llavors al febrer hi haurà una projecció d'un documental. Parlem de l'activitat d'aquest dissabte, perquè es fa la ballada de sardanes davant de casa seva, no? De la que era la seva casa. Exactament, és una ballada molt especial perquè es fa en un moment molt especial, no? Es fa just el dia que Marquiria Font hagués fet 100 anys, el 14 de gener, es farà al dematí dels quarts de 12, just davant del domicili que era de Marquiria Font, al carrer Coromina de Banyoles, i amb un repertori tot únic i exclusivament de sardanes seves, sardanes que va composar en Marquiria. Això fa que sigui una cosa molt especial, de les que sigui una cosa pràcticament única, les que podem trobar no només a Banyoles, sinó arreu del territori, amb totes aquestes coincidències i aquestes casualitats que evidentment les hem anat a buscar, tot per la principal de la Bisbal, i doncs que tocaran, com deies, sardanes únicament de Marquiria. Sardanes que, a més a més, tindrem la sort de poder recuperar algunes sardanes que quasi mai han estat tocades o que fa molts i molts anys que no es toquen o que fins i tot no es tingui constància que s'hagin arribat a tocar mai, segurament si es devien fer fa molts i molts anys, i doncs per això també serà important per recordar aquesta figura de Marquiria, recuperar aquestes obres que parau per bé doncs, en algun moment es van deixar d'interpretar, doncs fem aquesta recuperació, a part d'algunes sardanes també obligades d'un instrument o més de lluïment, i les sardanes evidentment les més balladores i més reconegudes per tots els sardanistes en general. No només això, sinó que també destacar que començarà l'acte a dos quarts de 12 amb l'obertura que el farà la Coral Veus de l'Estany, qui aquesta coral doncs, també tenia una estreta vinculació amb Marquiria Font i qui precisament la sardana Banyoles del mestre Marquiria és del seu himne, no? El consideren com un himne i per tant vindran a cantar aquesta sardana Banyoles, i després tindrem també una descoberta d'una placa commemorativa per part de l'Ajuntament. També serà una cosa molt simbòlica, no? Celebrar aquest centenari, doncs col·locaran una placa en aquest mateix carrer Coromina on es farà tot l'acte a la casa que havia sigut d'en Marquiria. Tot això fa que faci un engranatge perfectament per ser un acte molt especial i molt recordat de ben segur per tots els que hi assistim. És entrada lliure, diguéssim, tothom. Correcte. Hi pot anar. Sí, tothom hi pot anar, dos quarts de 12, tothom qui vulgui pot venir allà, pot ballar, pot passar l'estona, i de ben segur que ens ho passarem molt bé recordant la figura d'en Marquiria. Llavors ja passeu al febrer, que estreneu un documental, que l'heu fet vosaltres, l'heu produït vosaltres, bueno, no sé com... Sí, és un documental que s'ha encarregat a dues persones, que són les mateixes que van fer fa pocs anys el documental que es va estrenar amb motiu dels 75 anys de la Sardana Somni, del mestre Manel Sederra i Puigferrer, un documental que va agradar molt, i doncs és per això que ho hem encarregat també aquestes mateixes persones, que són en Pau Benavent i en Xef Vila, i doncs ens va agradar tant que els hi vam encarregar aquest documental. És un documental que parla una mica de la vida de Marquiria, de la vida i de l'obra, repassa diverses efemèrides del mestre Marquiria Font, i també doncs, es parla amb membres de la seva família i amb altres coneguts o persones que hi van treballar amb ell, bé sigui amb la cobla
la Copla Montgrins, que és la seva copla, que sempre és on havia tocat, on havia dirigit la copla per excel·lència de Martirià Font. Podríem dir, sempre Martirià Font en el món de la música per a copla es recorda de la mà de la Copla Montgrins. I doncs precisament una copla que també participarà en aquest concert. I doncs la veritat és que aquest documental l'estrenarem en aquell moment, que ja l'estan acabant d'ultimar i en tenim moltes ganes, perquè de ben segur que estarà molt bé. Aquest documental que es podrà veure a l'auditori, sí. Entenc? Sí, és en el aquest mateix. Cas cal reservar entrada o comprar entrada, com funciona? Correcte, és el mateix auditori que es projectarà aquest documental, a més de veure una sèrie de sardanes seves, i l'entrada té un cost de 5 euros, una entrada totalment participativa, però només 5 euros, i que recordar també tothom qui vulgui assistir a l'acte que s'espavili a comprar entrades, perquè no, ja se n'han venut bastantes, així que no espereu a l'últim moment i espavili a tothom qui vulgui comprar, bé sigui per internet a la web de cultura.banyoles.cat o bé als punts de venda físics de l'Ajuntament o al mateix auditori. A banda del documental veig que també participa l'Esbart Dansaire, o sigui, hi haurà documental però espectacle també. Correcte, és un concert espectacle, podríem dir-ho així, en el que intentem ser que sigui molt complet i molt vistós, no, que sigui també molt agraït tant per la persona que està més acostumada a l'àmbit sardanista o l'àmbit per a copla, com aquella persona que pugui venir de fora, que també sigui molt vistós i molt agradable per a totes aquestes persones que potser no estan tan acostumades en aquest tipus de formacions. I doncs és un, a part de, com bé deies, a part de la Copla Montgrins que hi participarà, la copla que havia sigut de Mestre Martirià, hi participarà l'Esbart Dansaire Fontcoberta, també són part del Foment, que hi ballaran l'obra Reminiscències. És una obra molt especial també perquè és una obra que el Mestre Martirià la va compondre, que seria com un resum de tota la seva vida musical. Llavors és una cosa que ens ajuda molt a entendre la vida musical del Mestre Martirià d'una manera molt completa i molt agradable també per tot aquell, no només qui balla per l'Esbart, sinó per tot aquell qui veurà l'obra. I doncs això ja fa mesos que s'estan preparant i no només podrem escoltar-la sinó també veure la ballada per l'Esbart. I amb aquests dos actes acabaríeu aquest homenatge o teniu pensat, no sé, fer alguna cosa més o...? Exactament, amb aquests dos actes acabaríem el plat principal, diguem-ne, de l'homenatge del centenari Martirià Font, però si bé és cert que el centenari és tot l'any, llavors tots els actes que anem fent al Foment, els altres ja són coneguts, i la plaga, la festa major i tots els altres actes que any rere any anem fent des del Foment, sempre hi tindrem, mirarem de tenir-hi un record en Martirià com es mereix per celebrar, doncs, tant com puguem aquest centenari, de ben segur que tots els altres anirem encavalcant alguna sardana o alguna obra d'en Martirià per recordar. D'acord, doncs no sé, penso que ho hem repassat una mica tot. Sí. Convidar la gent, no? Exactament, convidar-los i sobretot aquell qui vulgui venir que compri entrades, perquè n'hi ha moltes de venudes. Estem molt contents. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies per haver vingut a explicar. Doncs ja ho sabeu, aquest dissabte a 11:45 al carrer Coromina, concretament el número 17, es descobrirà aquesta placa commemorativa i es farà aquesta ballada de sardanes, i després ja anem el 12 de febrer, que en aquest cas sí que es necessita comprar entrada per poder veure aquest espectacle i aquest documental.